vida. Indicacions de lluitja de sortida per aquests petits, els més petitons. Recordeu, en aquesta màniga, el líder de la Liga Catalana és el Pol Fàbregas amb el dorsal número 77, que ara el tenim a la segona posició. Liderant aquesta màniga, Jairo Jordán a la primera plaça. La segona és per aquest que dèiem abans, el Pol Fàbregas, el de Sant Andreu, i el Asier Moya, que és el més petit de tots els corredors de Catalunya, Quatre anys d'edat. Està a punt de fer els 5 anys, però en 4 anys allà el tenim ja pujant amb aquestes muntanyes que té el circuit de Vals, aquests salts, aquest tubi. Sí, senyor!